És una revista que és un referent i jo em sent molt satisfeta com a investigadora de la Universitat de València, però especialment en aquests moments com a rectora, de tindre una revista com aquesta per a divulgar el que fem, no? El que fem i el que es fa arreu del món.